Beth Gellert. El gos llebrer preferit del príncep Llewellyn es deia Gellert. Li havia regalat el seu sogre, el rei Joan. Era manyac com un xai a casa, però com un lleó quan anaven de cacera. Un bon dia, en Llewellyn va anar a caçar i va cridar els seus gossos davant del castell. Tots els altres gossos van respondre a la crida. Però en Gellert no. Per tant, el príncep va cridar en Gellert pel seu nom, però així i tot, el gos no va aparèixer. Finalment, el príncep no va voler esperar més i va anar a caçar sense en Gellert. No va fer gaire esport aquell dia, perquè en Gellert, el gos més veloç i audaç, no hi era. El príncep va tornar al castell i quan va arribar a la porta va veure en Gellert que corria veloç cap a ell. Però quan el gos se li va acostar, el príncep, sobresaltat, va poder veure que en Gellert tenia el morro i els ullals plens de sang. En Gellert semblava que no entenia per què el seu amo el mirava d'aquella manera. El príncep Llewellyn tenia un nen petit d'1 any, amb qui en Gellert hi solia jugar. Un pensament terrible va passar per la ment del príncep i va anar corrents cap a la cambra del petit. I quan més s'hi acostava, més sang i desordre trobava a les cambres. Va entrar a la del nen i va trobar el bressol bolcat i brut de sang. El príncep Llewellyn cada vegada estava més aterrit i buscava el seu fill per tot arreu. No el trobava enlloc. Només veia que hi havia signes d'una batalla terrible i molta sang per tot arreu. Finalment, es va convèncer que el gos havia devorat el seu nen i va cridar en Gellert. «Monstre, has destruït el meu nen!» Es va treure la seva espasa i li va clavar en Gellert, que va caure cridant profundament, mirant als ulls del seu amo. En aquell moment, es va sentir el plor d'un nen a sota del bressol. I allí va trobar el príncep el seu fill, sa i estalvi i que s'acabava de despertar. I al seu costat hi havia un gran llop mort i cobert de sang. Massa tard, el príncep Llewellyn va entendre què havia passat mentre ell era fora. Gellert havia estat cuidant el nen i havia lluitat i guanyat el llop que havia intentat menjar-se el petitó. Tot el dolor que va sentir el príncep Llewellyn no va servir de res. No va poder tornar a fer viure el seu fidel gos altra vegada. Per tant, el va enterrar fora de les parets del castell, a la vista de la gran muntanya de Snowdon, on tots els viatgers poden veure la seva tomba. I des d'aquell dia, el lloc és conegut com Beth Gellert, en honor a aquell gos extraordinari.